Vam aprovar com a comissió de govern una reordenació del carrer Blaic per posar ordre a una, a una ubicació, un, un a un espai que havia sofert al llarg dels últims temps una pressió molt intensa no? amb, amb l'augment de terrasses, de sorolls, hi havia una demanda eh, veïnal perquè es, es reordenés, es ordenés d'alguna forma el, el que estava passant. Això va motivar un procés de participació, un llarg procés de participació, en el que jo vaig poder participar activament i finalment vam arribar a un consens amb, amb els veïns per acceptar les seves al·legacions i reduir l'horari d'obertura de les terrasses, entre setmana de 12, a, de 12 a 11 i en fi de setmana de 1 a 12, i també limitar el número de terrasses, el número màxim. Sí. Van fer diverses sessions de participació on estaven convocats veïns, comerciants i restauradors i va ser un diàleg molt fluid, jo crec, perquè es va poder escoltar els parers de tots, i allà es va crear un consens on també hi participaven, almenys els que estaven allà, eh, els restauradors de la zona, i, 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 i diguem-ne que va, va sortir una decisió, diguem, consensuada.